David Jiménez dirigirà el proper projecte del Futbol Club Ascó a la Primera Catalana. El nou entrenador gaudeix de gran experiència a les banquetes després d'entrenar a Primera Catalana, l'Almacelles i el Tàrrega i a Tercera Divisió el Binèfar, a més de ser el segon entrenador de Lleida Esportiu a la Segona Federació. David Jiménez ocuparà el lloc deixat per Arnau Alcoverro, qui havia renovat com a entrenador del conjunt asconenc després d'una molt bona campanya. Alcoverro no seguirà per encarar nous reptes personals i professionals. Tot i això, estarà vinculat al club riberenc en diferents àmbits.